Internet és una eina increïblement poderosa per canviar el món. Una biblioteca universal, el sistema nerviós central de la nostra cultura i el gran nivellador de la creativitat i la innovació. I a continuació, dos paios parlant en un bar de cap per avall. Aquí comença Barra Inversa. Efectivament, està començant Barra Inversa. Sí. Una setmana més. Sí. Un últim dimecres de mes. Sí. Que per cert és dia 31, vull dir, tot queda superben tancat. Ara parla del temps, ara expliquen si plou... Aviam. Bé, digues més obvietats. No. Coses bones. Boníssima. Avui és l'últim dia en què no puc beure alcohol. La més bona mira, de totes. això no ho sabia. La més bona de tot. Molt bé. I estem a les portes. Falten 3 dies que ens n'anem a Boston, això ho vam dir Clar, aquí. tècnicament, perdó. Ens n'anem a Boston a buscar les Apple Vision Pro. Ara vull dir una cosa. O sigui, aquest podcast, Ara el generalment... Guillem vol dir una cosa. Generalment aquest podcast el Atureu gravem... una mica, baixeu la tele, que ara el Guillem vol dir una cosa. És que només portem 3 minuts. Va, Pots i què? callar. 1 minut i 2 segons. Val. Jo, aquest podcast, només jo, el gravo el dilluns. I s'emet un dimecres, perquè hi ha un temps d'edició, hi ha el camp de passar coses. Sí. Llavors, teòricament, ara perquè ha coincidit que és 31, però si el podcast es publiqués el dia 1, jo podria haver begut avui, perquè tècnicament aquest espai pertany al dia 1. I què has aconseguit? D'estar un mes sense veure, què has aconseguit? Posar-me malalt, literalment. O sigui, he passat... I a més has estat trist, has estat al pou, has estat molt negatiu. No, perdó. O sigui, he estat tot el cap de setmana amb febre. Això és així i ho saps perfectament. Qui creus que ho ha passat pitjor? La teva parella, la Mar, o jo? Amb aquest procés que has estat. Tu ho has passat pitjor. Jo ho he passat pitjor. Sí. Perquè, clar, amb mi et descarregues més, tens més confiança que amb la teva parella. No, i et descarregues més, i t'és igual. Si et deixés, te seria igual. Tu em despertes molta més ira que no la meva parella. Clar. La meva parella em relaxa molt. És que saps què va bé per baixar la ira? Perquè tot això sempre ho tenim en una balança. Sí. Veure, tu i jo... I a mi, com no pots, doncs, aleshores, clar, si poguéssim follar, la ira aquesta seria molt menor. Tu i jo? És així. Tu i jo? Sí, clar, no puc competir contra la Mar. Tu i jo, si no anem borratxos, no encaixem bé. No lubriquem bé, tu i jo. I amb la Mar, si no d'allò, tampoc. Exactament. Però no ho sabeu perquè d'allò. Clar. Pues està. Però bueno, aleshores, escolteu, vosaltres heu vingut aquí perquè serem, jo crec, el primer podcast... A veure... No, això és una afirmació que vull fer rotunda i correctament. Vinga. Vull que sapigueu una cosa. Sí. Avui és un dimecres 31, que és un episodi que passarà mitjanament a la història o no. Vull dir, és igual, és un episodi més. Sí. Però el següent episodi de Barra Inversa, ja us estic anunciant que farem història. Que gravarem amb jet lag. Molta ressaca, segurament. Sí. Serà el pròxim dilluns i l'emetrem potser inclús abans del dimecres, perquè jo diria que l'hem d'emetre quan abans. Ens ho farem a sobre, sí. Serà el primer episodi de podcast en català a tot el món que s'estarà fent parlant amb unes Apple Vision Pro a la mà i parlant-la i demostrant-ho i explicant-vos les primeres impressions d'unes Apple Vision Pro. Tu creus que ni grans mitjans catalans, ni RAC1, ni TV3, ni el diari, com es diu el diari que és el diari Ara, per exemple, aquests ningú el tindrà, ni el Ganyet, no ho crec, ni grans podcasts tecnològics d'aquesta terra nostra, com els Mosseguis no el tindran. L'Albert Cuesta, m'estàs dient que l'Albert Cuesta no tindrà les ulleres abans que nosaltres? No les tindran. Pobres. A no ser que ens els trobem a l'avió. És veritat. És que no hi ha gaires opcions, no hi ha gaires vols de Barcelona. Això pot passar, que ens trobarem a gent que coneixerem que van a buscar-les igual que nosaltres. I que haurà pagat el bitllet més barat. Que ens hauran trobat Bueno, molt bé, doncs escolta, m'estic molt content. Jo crec que això serà Avui hi haurà... Avui parlarem de bastantes coses que afecten al que seria l'estructura de Barra Inversa. I una d'elles pot ser aquesta. Jo crec que amb això ja ho petem. Vull dir, fins ara hem estat calentant motors i ara que tenim les Apple Vision Pro vindrà oients amants de la tecnologia en català de tot arreu. I pujarem els... Jo aquesta setmana, aquest divendres, vaig quedar per sopar amb uns amics i vaig dir que estàvem fent això. De fet, tots ja estaven una mica al loro, Vull dir, ja els havia arribat... Hòstia, en sèrio? És veritat que aneu a Boston? A mi m'ho ha dit tothom o us heu aquest cap de inventat, setmana. com sempre? Sí, mon pare, escolta'm, on vas? Com que vas a Boston? Què vas? Doncs el que passa és que jo els dic
Pot ser que tornem sense ulleres. Sí. Podria passar això. Bueno, ara explicaré una cosa que jo crec que ja gairebé les tenim al sac i ben lligades, ja veuràs. Sí, però podria ser. Jo fins que no estigui aquí en aquest estudi, les tinc aquí físicament. I com ho sabien? T'han vist a clips de barra inversa? Sí, coses així. Doncs molts d'ells ja m'han dit, hòstia, podré venir un dia a l'estudi a mirar, a veure-les? Perquè està això... No, 100 euros. És exactament el preu que vaig dir jo. És exactament el preu. 100 euros i un pack de birres. O 50 euros i un pack de birres. Amics pròxims els hi vaig dir moltes cerveses. No, amics pròxims 75. I si gent que no et caigui bé... I a més posar-ho així quan tris el preu és... Ens caus bé 150. Sí. No ens caus bé 230. I ells han de pagar l'import al que creuen que pertanyen. I si s'equivoquen, paguen i no poden venir. Directament no poden venir. Podríem fer un joc de taula d'això que acabes d'explicar. Escolta'm una cosa, l'altra cosa que pot passar és que siguem els únics interessats en això. O sigui, que nosaltres estem molt emocionats, però després el que seria el 99% de la gent del món diu, va. La famosa fal·làcia de la caixa petita. A veure... Ja està, no me l'he inventat. Però... No, però dir que només pensem dins d'aquesta caixa, no? Sí. I hem de pensar out of the box. I a la gent li importa una puta merda. Bueno, ja veurem. De fet, hem fet apostes de quan pujarà la nostra audiència gràcies a les Apple Vision. Hem fet apostes, ja no me'n recordo què vam apostar, però... Bueno, les hem fet per Nordic Wire, que és un altre lloc on farem molts continguts, i ja està. I que sigui el que hagi de ser. No sé. Hi ha altres youtubers de parla hispana que viuen a Amèrica i són pelirrojos, per exemple. Sí. Com és pelirrojo en català? Pel-roig, clar. Que ja també les han demanat. És raro, perquè, un moment, és pel-roig segur? Sí. Perquè, clar, el pèl que tenim al cap no se'n diu pèl, se'n diu cabell. Llavors, per què no és cabell roig? Si tu no pots dir el pèl del cap, que és a dir, cabell del cap, això, no sé, vosaltres que en sabeu més m'ho dieu. Però si tu no pots dir pèl del cap, sinó que has de dir cabell del cap, per què pèl roig es diu pèl roig i no cabell roig? Estava buscant alguna altra instància on sí que s'utilitza pèl per definir el cabell. No, perquè si tu vas al barber i et tallen el cabell i després està al terra, quan està al terra ja és pèl, no és cabell. Això... No sé si hi ha algun filòleg a la sala, si ens podeu deixar els comentaris. Potser perquè el pèl roig tendeix a calvície, també. Però últimament no n'hi ha. No, i tant que n'hi ha. No n'hi ha de cabells rojos. Sí. No, jo crec que els van... No sé, els conviden a marxar o alguna cosa. N'hi ha, a més, jo sóc molt fan. A mi m'agraden els cabells pèl-rojos. Molt. Sí. Però de tot arreu? Sí. Ah, sí? Sí, no sé, no és un color que m'agrada. No, és diferent. Per canviar, pues sí. Però bueno, per què deia que estava més a prop de... Perdó, l'explica. No vaig al tema dels perquè el pèl del cony sí que és pèl, no és cabell del cony. Això ho sabies o no? Sí, ho havia deduït. Sempre és pèl púbic, no? Pèl púbic, sí. Sí, no és cabell púbic. No. Encara que hagi assolit una certa allargada, no? Sí. No vull que aquest episodi quedi tacat de temes escabrosos. Però què anaves a dir? Jo ja anava a passar al següent tema. No, que també pot ser que la nostra llengua sigui una merda. Això també ho hem de tenir clar. Amb algunes coses no sigui coherent amb res. No. Hi ha coses que no s'aguanten per enlloc. Que sí que aquí m'hi trobaràs a mi defensant aquesta llengua a mort. Amb la vida, si fa falta. Amb la vida. La vida d'altri, però... Però també vull dir, jo defensaria gent també amb la vida que a vegades sé que fa cagades. Pues la nostra llengua no és una... És una persona... Te l'estimes sense condicions. Sí, però, ho entenc. Vull dir, té alguns errors i ja està. I aquest podria ser un d'ells. Escolta'm una cosa, que el que deia que... Clar, l'altre dia... O sigui, abans del divendres passat, quan vam poder fer la compra dels Apple Vision Pro, tot ho veiem negre. I més el Guillem, que feia 20 dies que no bevia alcohol. Ho veiem tot molt negre. Després van tenir la sorpresa de que semblava que tot havia sortit bé. Sí. Però, tot i havia fet la compra, tot i haver rebut els mails d'Apple dient que efectivament teníem la cosa comprada, teníem la data en la qual hem d'anar a buscar, etc., no ens ho havien cobrat. Això és normal, perquè Apple no et cobra les coses fins que no te les envia. Per exemple, quan te ho envia. Clar. Tu compres un iPhone i potser tarden 15 dies a sortir, doncs quan surt
del lloc on tinguin els iPhones, que suposo que deuen de tenir una paradeta, allà 4 taules, uns armaris, etc. Ho tenen allà guardat. Quan el tio fa va a Correus... És com un supermercat de Globo. Sense allò, aquelles estanteries malparides. Quan el tio que li toca va a Correus a fer l'enviament i posa el nom a la paqueta, etc. Llavors, pam! Quan t'ho cobren. Van a patins, etc. Patins i porten 2 Coca-Coles aquí a la gorra i veuen amb la palleta. Sí. Ja ho teniu tots en ment. Total, que no ens havien cobrat. I avui, no sé si ha sigut avui o ahir, no? Ahir que t'ho vaig enviar. Ahir ens ho han cobrat. Que és curiós perquè, hòstia, Guillem, m'acabes ara just que anava a llegir els preus del que m'han cobrat. Jo no he fet res. Doncs toca-ho. Perdoneu, però... Bueno, doncs escolta'm. Ha passat una cosa que és que s'ha activat l'estalvi de pantalla. El dia, si no vaig errat, el dia que vam fer la compra, ens van dir que ens cobrarien $3.499, ¿vale? Però ahir que ens van fer el cobrament, ahir diumenge, és estrany, però bueno, me sembla que sí que va ser ahir. Ens han fet 4 cobraments diferents, un de 3.048,63, un de 97,30, un altre de 97,30 i un de 195,58. Jo crec... Que suposo que sumats deuen de fer 3.499, però ara no estem per fer aquests càlculs, no tenim temps, no tenim ni ànims, perquè acabaríem completament esgotats. No. Però deu d'anar... I això per què? Potser perquè, clar, 3.499 és el preu del producte o és el preu del producte amb taxes ja? No me'n recordo. Perquè, clar, el que pot ser és que t'hagin cobrat les taxes per separat. I recorda que als Estats Units hi ha les taxes estatal, les taxes de no sé què... i les taxes imperialistes. No ho sé, però bueno, que ho sapigueu, que si algú s'anima més endavant o quan sigui, com l'Albert Cuesta, per exemple, ara que ens veu nosaltres i vol comprar-se unes Apple Vision Pro per escriure articles allà on sigui o fer vídeos, doncs que sàpiguis que et cobraran 4 o 5 pagaments diferents per separat. Vale? I aleshores, més dubtes que tenim, i això no ho hem parlat tu i jo, no sé si et vaig fer un àudio, no? Però és que aquest cap de setmana he tingut molta feina, he fet moltes dinars, moltes festes i no sé ja què he dit. No. Tot el dia. Aleshores... Vas anar a un concert, he sentit, no? Sí, Tònia Font, molt bé, a Sant Cugat, que maco. I vas descobrir... Que el Joan Miquel Oliver no era qui pensava. No era... Però és que, clar, jo pensava que era el cantant. I al final del concert jo pensava, hòstia, el Joan Miquel Oliver no el feia així, saps? Una barba, porta una barba molt d'allò. I és el Joan Miquel Oliver, no, el cantant d'Antònia Font, que ningú sap com es diu, és d'aquests gordo prim, saps o no? Sí. Saps? Sí que sí. Tu estàs amb mi amb aquest tema, no? Si penses un dels atributs que li donaries... Gordo. Sí. Però en canvi després ho analitzes amb dades... No ho és. No és gordo. No és una aura, no sé. Té cara pan, això sí. Sí, és una té cara pan i amb aquella barba que porta ara, que és molt espessa, que és barba de... Clar, ell és d'allà. Llavors aquella barba està dissenyada... De mariner. De mariner, perquè no et surtin estries, perquè el vent, la tramuntana... La calitza, no? Clar, que no se't posi la sal a la cara. Exacte. Està tot pensat. Sí. Però la cosa és que al final del concert diu... i presenta la gent, i el primer que diu a la dreta diu, i a la dreta el Joan Miquel Oliver, i dic, però a veure un moment, i no, vaig dir, pareu un moment, i expliqueu, vaig pujar a l'escenari, vaig dir, em podeu explicar això, i va anar bé perquè el 90% de la gent que hi havia ja estava confosa com jo, no ho sabíem aquest tema. Que ningú, segur que eres, la gran majoria no sabíeu qui era Joan Miquel Oliver. Saps què va passar al concert? Una cosa que t'encanta. Sí. És que increïble. Perdó, aquí va passar una cosa, que és que això ara tornem de seguida al tema tecnològic, però el divendres... Hauries de tenir una música d'ascensor per quan passen aquestes coses. El divendres el Víctor em va dir, vaig a veure un concert d'Antònia Font, i li vaig dir, hòstia, on vas? I no vas res, vaig aquí a l'auditori de Sant Cugat. I llavors, clar, jo ja ho sabia que per com és l'auditori, per com és la sala, que condiciona molt la gent que hi va, dic, prepara't... T'estàs cagant amb la gent. Prepara't. Doncs perdona, però hi havia gent molt jove, molt maca. Però què et vaig dir jo? Et vaig dir, prepara't perquè és un dels concerts on passa una de les coses que més odio jo del món, que ja ho he dit aquí i ho he dit a molts llocs moltes vegades, que és llocs d'aquests on la gent acaba aplaudint així. No, és un desastre. I literalment, merda, dues hores més tard m'estaves enviant un vídeo d'això. Sí. I a més va ser a la primera cançó, o sigui, al primer moment. Però després del concert molt bé. Però potser és que hi ha una cosa que, vull dir, no passa res, potser, jo crec que és una cosa que no sé per què a mi em deu haver passat alguna de petit, em van pagar quan passava això, i llavors ho tinc com, no sé,
assumit així. No, li passa a tothom. Potser de petit vaig fer una obra que consistia en que la gent em fotia una pallissa mentre la gent aplaudia així. No aplaudeixes, perquè clar, és molt difícil no endur-se per la massa. És com hi ha hagut situacions històriques en les que passen coses que tu no aproves, però la massa t'endú a recolzar-ho i a portar-ho. Com, per exemple, el nazisme, no? Tu estaves allà al mig, ja deies, hòstia, això no està bé. Però clar, tothom ho fa al teu voltant. Mira, ara m'ha vingut al cap que en música hi ha una altra cosa que em fa excessivíssima ràbia, que és quan fan allò de, no, tothom avall. Saps allò? I tothom s'ha de baixar. Llavors ho fan molt als càmpings. Ve un increixendo i llavors la gent... Això ho fan molt als càmpings. Sí, els animadors de càmping. No, però això ho fan a qualsevol... A la tira de concert. I després canten Follow the Leader. Tu pots anar a veure Sting. Avui en dia tu pots fer Sting, això, Sting? Lower down. Com s'ho faria? No sé. Vale, tornem. Però ja ho he explicat tot d'Antònia Font? És igual. Sí, la gent no també hi havia aquest presentador de TV3 que fa moltes coses en castellà, com es diu? Que ostres, podria ser no sé, aquest que ara fa moltes entrevistes a l'Évole i això. Jo estava per allà, però jo crec que sí que sabia qui era el Joaquim Oliver. Però és l'Évole? No. Algú que fa moltes entrevistes a l'Évole? Sí. Me sembla que la setmana passada va fer 3 o 4 entrevistes, que és aquest que presenta el Matí de Catalunya Ràdio. No, estava allà i li va abraçar. El tio va passar per allà al mig i ell ja ho devia de saber que no era l'Oliver, que era l'altre. Ell sabia. Ell possiblement ho sabia. Bueno, molt bé. Aleshores, dubtes que tenim amb les Apple Vision. De fet, ens diuen, i tothom ho diu i surt a la web d'Apple, que només es poden fer servir si tens un Apple ID americana. Aquest email que poseu quan entreu a l'App Store per baixar-vos aplicacions, etc. un Apple ID americana. Hem hagut de crear un Apple ID americana. En principi, no passa res, perquè és molt fàcil, pots fins i tot posar un telèfon europeu i no passa absolutament res, o sigui, ja ho hem creat, etc. Però jo aquí tinc un dubte que he estat investigant aquest cap de setmana i no he trobat la resposta perquè clar, una de les funcions que més creiem que li podem treure profit a les Apple Vision Pro és utilitzar-les de pantalla del teu ordinador, no? Tu treballaràs amb el teu ordinador, editaràs un vídeo amb el teu ordinador i les Apple Vision Pro seran com les pantalles que tens davant i que pots posar-te tantes com vulguis, tan grans com vulguis, etc. I aquí la meva pregunta és, podria ser possible que només funcioni amb un ordinador que té introduït el mateix Apple ID? C'est très possible. Pues això és una putada molt grossa. Perquè, clar, tu amb un aparell extern que utilitzes només per fer proves pots tenir un Apple ID americà, però a l'ordinador no pots tenir un Apple ID americà. Bueno, si cal ens comprem un Mac Mini i el tindrem configurat amb l'Apple ID. Ens està sortint molt car aquest tema. Aviam, sabíem que era arriscat. Sí. També et diré una cosa. A veure. Les utilitzarem 15 minuts. A tot estirar, ja no les farem servir mai més. Vull dir que jo crec que passarà això. No vindrà d'aquí. Però no perquè no tinguem el compte, sinó perquè no ens acostumem. No perquè què, dius? Que no perquè no tinguem el compte americà, sinó perquè no li trobarem més ús. Sí, jo tinc dubtes d'això, Tinc dubtes d'aquestes Apple Vision, bastant, vull dir, perquè, i més, aquest matí hem vist com un refrito d'un vídeo que han tret. Sí. I hi ha com 15 escenes diferents. És un anunci, per cert, deixem-ho dir, és un anunci que ha sortit fa 3 o 11 hores, a 2 dies de que les comencin a entregar, i és literalment un refregit, com has dit, d'escenes que ja havíem vist, en el que, hi ha un tio a casa que se les posa i està cuinant, tallant coses. Hem estat els dos davant de l'ordinador mirant el vídeo i de les 15 escenes que hi havia, a les 14 hem fet... No, això no funcionarà. Sí. I la que funciona és al sofà i en una pel·lícula amb gros. Vull dir, tot la resta de coses... Però ja no és que no funcioni. Quan està fent una torrada pels seus fills... Amb moltes del comentari era... This is creepy. No. Que també et dic una cosa, i això ho hem dit aquí 1000 vegades. Tu has dit this is creepy. Bueno, sí, però és que jo me'n recordo amb el primer meu mòbil, el Mitsubishi, que em vaig comprar quan tenia 17 o 18 anys, d'amagar-me pel carrer per parlar per telèfon, perquè ho trobava creepy. Bueno, doncs potser és que ens hem d'acostumar. Com seria creepy abans, anar a un concert i veure un tio allà, mira, estoy haciendo fotos en el concierto. I ara, vull dir, si no hi ha aquesta imatge, és com ja no... El tio de davant meu
Sí, és que increïble, tio. Semblava que hagués de publicar, o sigui, que l'estiguessin pagant per fer el vídeo. Ampliacions, enfocant, desenfocant, ara fent travelings... Increïble, tio, però una producció impressionant. Jo no agafo mai el mòbil per aquestes coses. Només si surt la meva filla i vull recordar-la... Bueno, vas agafar-lo per enviar-me el... Sí, clar, això sí. Si és per fer risses, sí. Si és per fer risses. Però és l'únic moment. Bueno, molt bé. A veure, William, aquesta gent vol saber... A banda d'anar a comprar les Apple Vision, què farem a Boston? A Boston farem... de fet... Jo no sé res, tu tens l'agenda. No, he agafat principalment... i hem mapejat tota la ciutat amb breweries, he demanat consell a amics que tinc americans. Tenim breweries i havíem buscat pizzeries. Sí. Tinc algunes pizzeries. No, tinc algunes pizzeries mirades, però clar, no és una ciutat increïblement de pizza com New York, en el sentit de pizza. N'hi ha vàries, però clar, és una ciutat molt de lobster roll. M'encanta. Llavors, vaig pensar, potser no fem un dia pizza, dels dos que estem. Ja, vale. No. I clar... Jo les nits pizza ja no puc. No, i és que jo ho he trobat, perquè el millor que he trobat és un que es diu Regina Pizza, vale? Es diu així. És una pizzeria que es diu així. I fan slides, vale? Fan slides. Sí. This is an inside joke. Endavant. Fan slides, vale? Sí. Llavors, t'has despistat. No, el que deia jo és que anem a buscar slides i així no ens hem de menjar una pizza sencera. Sí, vale. Sí. Val? Que, per tant, no rebentarem. T'estic seguint. M'agrada. Vale. I llavors el que he fet ja és reservat una taula a un dels top per menjar lobster roll. Ah, sí? Val? Ah, molt bé. Que està al port, a la zona del port. Ah, molt bé. Això et dono garanties. Es diu Row 34 i al Lora, perquè això no t'ho havia explicat. Row 34? Sí. Què és Row? No sé. Com un pier? Línia, row. No sé. Ah, sí, row. Bueno, és igual. És un dels millors i la gràcia és que mariden marisc. Amb què es marida el marisc generalment? Mariden... Amb vi. Doncs en aquell lloc ho fan amb cervesa. Oh, ben vist. És brewery, també. És un lloc que és brewery. Doncs jo dic una cosa, perquè segons vaig llegir l'últim cop que vaig estar a Nova York fa uns mesos, el tema del lobster roll hi ha com una època, és com aquí els calçots. Sí. Val. No sé si ho és. No sé si ho és, per això, però està... No, sí. Bueno, perdó. No ho sé. Bueno, quan vaig estar a Nova York, quant temps fa que vaig estar a Nova York? Al setembre. Ho era. Al setembre ho era. Sí. I precisament jo vaig anar als dos llocs que em van aconsellar o que vaig veure en una web, etc. i no em va agradar. He vist... M'has sentit, Vaig anar com als dos bons de Nova York i no em van agradar. Són molt semblants, per el que he vist a les fotos, als del Hot Bar. Això t'anava a dir ara. No és un pa llarg com de Bimbo. O sigui, no com de Bimbo, perdó. No és un pa com arrodonit, obert al mig i amb coses a dins. No, és com una espècie de sàndwich mig quadrat, d'aquests que també fregeixen amb mantega, perquè quedi supertobert. És un brioix. És com un brioix. Escolteu, ja que diem això... Vaig mirar els preus una mica, també el lloc, ja també perquè estiguis preparat, vale? Ah, sí. Lobster roll de la mida d'uns 4 dits, uns $60. O sigui que t'estiguis preparat perquè ens fotran clatellada. És que, tio... Però s'ha de fer. Hem de fer un Excel. S'ha de fer. Hem de fer un Excel de tot el que em costa des de les Apple Vision dels vols. Com també s'ha de fer anar a veure... Portem ja 8.000 euros gastats. Ara quedarem fatal. I no és mentira, Ja. Escolta una cosa, ja que hem dit això dels lobsters, molt important. Per mi, un dels millors restaurants de Catalunya, sens dubte, dels que jo he vist, evidentment, hi haurà coses millors. L'Otbar. Otbar s'escriu O-D-D-B-A-R. Com bar estrany en anglès. Sí, però amb B baixa. Otbar. A Cerdanyola. Tenen dos, però heu d'anar a l'Otbar. És un lloc superxulo. O sigui, super... Com descriuries com està? Com retro, com... Sí. Com si fos un lloc antic. Sí, és estrany. Una decoració molt eclèctica. Com de pescador antic. Però és estrany. Sí, perquè a dins tenen motius de pescador. Que te cagues. I fan, per mi, el millor lobster roll que he provat mai a la meva vida a qualsevol lloc. Però no el fan sempre. Aquest és el tema. L'últim dia no el feien, però bueno, aneu i el demaneu. I potser a partir d'ara ja és espectacular. I ja que estic recomanant restaurants, recomano un de Sant Cugat, que últimament vaig molt sovint. Sí, calla. Vaig molt sovint i sempre que vaig penso, hòstia, que bo que és aquest lloc i sempre no hi ha massa gent. Vale? Per tant, heu d'anar al Tizón de Sant Cugat. Espectacular. Vinga, seguim amb el tema... Què farem a Boston? De moment hem dit que menjarem. Sí, anirem, atenció, a veure... Anirem a veure un humorista. Anirem a veure un stand-up comedy. Que és molt guai, perquè és un
Ari Shafir, es diu Ari Shafir. Ho dic abans que se me n'oblidi perquè no me'n recordo. És un jueu ortodoxe. És un americà que es va criar en el seno d'una família ortodoxa, jueu ortodoxa a tope, amb totes les tradicions d'allà, i quan tenia 16 anys va descobrir que no creia en Déu i ara és ateu, bàsicament. Volia un iPhone i va dir... Exactament. I llavors, és comediant i ha fet un... gran gràcia del seu és que tira molt de les seves experiències que ha tingut estant dins d'aquesta... ja no vull dir secta, però religió molt tancada. O colla de pirats, pots dir. Podríem, sí. Que bé, tinc moltes ganes d'això. Sí, molt bé. Sí, I a més, ja per completar, sempre mirem monòlegs quan anem por ahí, tu i jo, és que justament avui Louis C.K. ha enviat un e-mail per dir que el seu últim espectacle, Back to the Garden, que es diu que va fer una gravació al Madison Square Garden, ara fa uns mesos, crec, ja està disponible, es pot comprar, ja me l'he comprat i la tinc baixada per si la vols mirar en algun moment junts a l'avió o a l'Airbnb o el que sigui. Ens la posarem a l'Steam Deck. Vale, i m'agrada molt l'últim punt del guió que ha apuntat el Guillem, que és... Nevarà. Això tingueu-ho clar? Sí. Tinguem-ho clar. Sí, m'he comprat bambes d'anar... Que vaig anar a Barrabés i vaig dir... No, mira, que estic buscant unes sabates per poder fer trekking intensíssim per la muntanya i per dins estava pensant vull caminar per pla al mig de la ciutat de Boston. Jo crec que ens empenedirem i acabarem comprant-nos... Després fotrà un solaco allà impressionant, acabarem comprant-nos unes Nike d'aquestes obertes per tot arreu i transpirables. Vale, molt bé. Canviem de secció? Sí, però això que ve ara ho diràs després, perquè així anem alternant, si no tot serà, no? Bueno, el que tu vulguis. Vinga, doncs som-hi. M'ha canviat una cosa, ho he vist, en directe. Això que ve ara ho diràs després. No sé per on començar. Bueno... És que estava lligat, perquè clar, és una cosa que farem a Boston també, el que volia explicar. Però bueno, explica tu el que vulguis. No, ara m'he enfadat. Va, doncs ja està. Tenim secció de rics? Sí, començo amb secció de rics. Va. Tot aquest rato que l'heu vist desconnectat, estava pensant a veure què explicava. No, perquè també estic intentant pensar, com he anat afegint moltes coses random, ara vull intentar-les lligar perquè tinguin mínim sentit. No cal. Sí, ara passaré per 2 seccions. No cal, sí. Fa un moment estàvem parlant de que Antònia Font és gordo. Com no? Ja havíem parlat de Jeff Bezos. Sí. L'he ficat... O sigui, ara, realment... No, de fet no, No? No, hem tingut 3 seccions de rics. Una va ser Mark Zuckerberg, que seria comprar la illa i no sé què. L'altra va ser que Elon Musk és un drogata i avui, com a tercera entrega de rics, tenim Jeff Bezos. Ha sortit de l'armari. És broma, no passa res. No és una notícia bomba, però m'ha fet bastanta gràcia llegir-ho. Es veu que Jeff Bezos encara treballa... El mateix de la foto? Què vols dir? No, perdona, m'he avançat. Sí, però és que pots mirar-me a mi, sisplau. No miro el guió, Sí, treballa encara amb una taula, un desk, un estudi de treball, que està fet amb una porta, val? Que és, això ho haureu vist segurament a les fotos mítiques d'això. Jo no ho sabia. Doncs encara treballa amb això i llavors he buscat una mica la història darrere d'això. Hi ha la mítica foto de Jeff Bezos escrita Amazon, ho posa així, escrita a la paret i ell està treballant sobre una porta. I pensem que ho aguanta amb llibres, no? Doncs ara mateix hi ha fotos actuals que ell està a casa, en el seu estudi superben parit, però encara té aquella taula. Això ho fa per la posse. Llavors, el tema... és per crear llegenda. No, però és que la història, això la història és el 95, quan comencen a contractar els primers empleats d'Amazon, tenien 0 pasta. Que tu treballes per un d'ells, no? Sí, en certa manera sí, un d'ells. Però crec que ell va arribar després d'això. Ja no va pillar aquesta època. Bueno, però espera't, és molt interessant això. Necessiten pillar desks i no en tenen, no poden pagar-los. Llavors decideixen fer-los manualment. Llavors compren llistons, portes perquè era més barat que comprar un llistó massís i ho munten allà, foten un parell de... No sé com es diuen aquestes... Esquadres són? Sí, unes quadres per aguantar-ho, clic, ho cargolen i ja està. Llavors, el més graciós és que es veu que hi ha actualment gent, o sigui, sobretot els dirigents que porten molt de temps a l'organització, que simbòlicament encara el tenen a la seva oficina, encara treballen sobre aquest tipus de desk. I inclús hi ha una web que es diu aboutamazon.com, que és com el blog oficial d'Amazon, és oficial seu, no és una cosa externa, on t'explica interioritats de l'empresa, gent, volen fer una mica allò el treballador del mes o coses així, i una de les coses que hi ha és que hi ha un tutorial sobre com fabricar el desk d'Amazon
hi ha la guia pas per pas per fer-ho. I ja està. I ara mateix hi ha molta gent que no només a Estats Units, sinó a diferents seus que té Amazon, tenen el desk fet amb una taula, amb versions millorades, evidentment. Vull dir, abans eren molt cutres. I, hòstia, la part on t'ensenyen a fer-ho queda un desk bastant decent, que vols que et digui? Sí. De fet, tu no ho saps, no? Si és una porta, si no t'ho diuen. No, exacte, no. Perquè el POM el treuen. No, el POM no hi és. El forat del POM s'aprofita per passar cables. Clar, està bé. Està ben pensat. Està tot molt ben pensat. I això que dius que ell ho té a casa seva o a l'oficina ho té? No t'ho sabria dir, però té pinta de que sigui casa seva per la foto que he vist. Sí, potser la seva oficina sembla casa seva. I això per què ens ho expliques avui? O si... No, perquè m'ha fet gràcia, perquè no tot el que sigui de ric seran excentricitats de coses. No, també hi ha coses bones. També fan taules amb... He pensat que potser era el seu Memento Mori. Sí. Saps? Com dient, recorda que vens del fang. Clar. No, i jo he pensat que no fos també algo de sort, no? De que ell, com es diu, que pensa que si canvia la taula se li acabarà la sort i ja no serà el segon home més ric del món, no? Com es diu? Sí. Ja sabeu tots el que volem dir. Surt presumptuós però no és presumptuós. Com es diu això? Això que fas quan la gent que s'antigua, que entra al camp de futbol amb la cama dreta, ja ho sabeu. Soc molt... Ai, jo soc capricony i soc molt... Supersticiós. Això. Vale, ja està, no. I ara volia saltar a una altra cosa, que té lleugera relació, perquè també és un riquet. És un riquet. És ric, bastant ric. Estic parlant del vicepresident d'engineering d'Apple. Sí, que és el senyor DJ Novotny. Com? Bueno, Novotny... És DJ? Li diuen DG, suposo que és però fa gràcia perquè... ja sé què vas explicar, sí, ho he vist això. Atenció, perquè aquest paio, clar, ho saps sobretot perquè llegeixes el guió just abans que m'ha sortit la notícia, he pensat no expliquis això, perquè total tampoc val molt la pena. Doncs una mica per... Ja ho explicarà el Guillem. Tu explica les coses guais. Sí, perquè ja ho explicarà bé ell. Atenció, recordeu això que ha dit, que explicarà coses guais. Recordeu-ho, quan comenci a parlar, jutgeu-lo amb aquesta promesa. Aquest home ha treballat, bàsicament, ha sigut literalment vicepresident del Departament d'Enginyeria, diguéssim. Engineering seria això? Bueno, és VP of Hardware, de fet. D'aparatos. Sí, de la part dura, diguéssim. Sí, és el VP dels aparatos. Ha treballat amb l'iPod, amb l'iPhone, amb l'iPad, el Watch, i ha estat involucrat també amb el projecte Titan, que és el nom de pila que se li ha donat al projecte famós que mai ha vist la llum. El nom en clau del cotxe. Del cotxe. Que no s'ha fet mai. No s'ha fet mai, però ara últimament el Mark Gurman va dir la setmana passada que sí, que estan amb això una altra vegada, que sortirà el 28. He tornat a mirar notícies de tal, no sé què, i portem aquest tema des del 2014, que se ha contratado gente en 2014 i aquí no passa res. Deu d'haver un pollo muntat allà dins. Doncs aquest paio marxa d'Apple, no sé si s'arrisca o no, marxa i se'n va a l'empresa Rivian, que és una empresa amb seu a Florida que fabrica vehicles elèctrics. Sí, aquests es coneixen bastant perquè fan la pick-up. Exacte. Tenen una pick-up que és xulíssima. M'he estat mirant el catàleg, són molt guapos tots els cotxes que fan, és molt xulo. Sí que fan una espècie de furgo així que és una mica més d'allò, però tenen un tot terreny i una pick-up, tots dos són molt guapos. Recorden una mica les línies del... El Marques Brolin té una pick-up d'aquestes. És seva? Vull dir, és aquesta marca la que té? Ell té una Rivian, sí. Em recorda una mica el Polestar, el disseny, però amb cotxe més gran. És guapo. Doncs està molt bé, bueno, i ja està, i a veure què passa. Saps què m'he comprat aquest cap de setmana? Què? El Horizon, del de cotxes, el joc de cotxes de la Steam Deck. Horizon? No sé què és. Sí, Horizon 4, crec que es diu. Sí, és de cotxes, és un joc de cotxes. Un gran Theft Auto, així, de córrer, no? Sí, està guai. És com un món obert, però mola perquè pots tenir els cotxes que et molen, i jo m'he fet un Honda CRX. Hòstia, tio, que guapo que és aquest cotxe, tio. Sí, t'agrada? És espectacular. És que només hi ha partidaris o molt poc partidaris del CRX, Ah, sí? Sí. Pues jo soc superpartidari, m'encanta aquest cotxe. No tira, però, Hòstia, no tira, tio. El joc no tira. Perquè és híbrid. Com híbrid? No, t'estàs confonent. Sí. Sí, t'estàs confonent. Sí, és aquest que el cul és una mica... Però què híbrid? Si té 20 anys aquest cotxe que ja no fan. Llavors és clarament que no parlem. Ara t'ho explico. Tu explica més merdes que jo t'ensenyo el ara tot Honda CRX.
És que s'assembla una mica al Civic, mira, tio. És aquest cotxe, tio. És aquest cotxe. No, això és una puta merda, sí. Hòstia, és que... Com m'agrada, tio. Mira que guapo. No, ja sé quin és, Espectacular. És maco. És que el morro, el cul aquest, sí. el cul aquest és de Premio Nobel de disseny. És espectacular. Molt xulo. Va, vinga, va. Vale, molt bé. On anàvem? Jo crec que deixa'm que expliqui coses de barra inversa, que són importants, i en aquest punt que potser ja no hauran marxat tots, jo crec que és important que ho expliquem. Una de les coses, el Guillem i jo sempre aprofitem els viatges que fem per avançar amb coses de la nostra empresa. Nosaltres tenim una empresa... Tant és així, el que estàs dient ara, vull dir, per reforçar una mica, per exemplificar el que estàs dient, que en l'últim viatge que vam fer amb avió, junts, perquè n'hi ha hagut més que no han sigut amb avió, que va ser a Praga, un viatge terrible, per cert, és el pitjor viatge que hem fet mai. Sí. Bueno, però ens ho vam passar bé. Però diguem-ne, a nivell de ciutat... És el pitjor país al que hem anat mai, però el viatge va estar bé. No la vam disfrutar, vull dir, la gent era molt... Bueno, ja sabeu, si heu estat, ja sabeu com són. Llavors, d'allà va sortir barra inversa. Sí, vam anar allà amb la idea de tot. El logotip, la web, tot com seria, etc. Bé, doncs, una idea que ens ronda pel cap des de fa molts mesos és nosaltres hem fet continguts durant molts anys, sabem què és fer continguts i sabem què passa quan el que tu reps a canvi del contingut, què rius? M'encanta, perquè és exactament això. Sí, sabem què és fer continguts, que és molt diferent a sabem fer continguts. Ho has dit perfecte. Però m'estàs despistant a la gent. A la gent, jo ho tinc molt clar. Ja. Total, que sabem què és. Fa molts anys que fem continguts. Molts anys, dècades ja. I sabem què és fer un contingut i no rebre res a canvi. Per tant, sempre hem tingut clar, en els continguts que nosaltres hem fet, que nosaltres hem volgut posar en valor el que fèiem i, per tant, hem volgut sempre rebre, demanar, oferir alguna cosa a canvi. Tenir la possibilitat. Aleshores, nosaltres en els nostres altres negocis de continguts els monetitzem i no ens podem queixar de com ens va, i també ens podem queixar, podem fer el que vulguem, queixar-nos, no queixar-nos, etc. Però tenim diverses formes de monetització. Jo amb això sempre soc de mirar el got bastant ple, Tu, si sempre et queixes. No, però sí, aviam, evidentment hi ha una part de mi que pensa, ostres, ojalà poguéssim viure d'això. Sí. Però per altra banda, com que també tinc síndrome de l'impostor i penso que el que fem no té molta qualitat, penso... És miraculós que algú hagi volgut... Hem de canviar d'estudi. O matar aquest gos. Hi ha un gos aquí al costat que aborda algú. No, però amb aquests micròfons no s'escolta. Escolta'm una cosa. Sí, però és que mira, precisament l'altre dia escoltava una entrevista, que no diré qui és, etc., que va dir les seves xifres i tal, i va explicar que ja vivia d'allò. O sigui, clar, nosaltres no podem viure d'això com si haguéssim per la nostra situació, però altra gent podria viure d'això, amb el que nosaltres generem. Vols dir que nosaltres estem acostumats a un ritme de vida que necessitaríem... Jo no volia dir així, però sí. Total. Aleshores, nosaltres Ara entenc per què no has volgut dir qui era, no? Perquè tu el que volies dir, si vols malviure, ja podríem malviure, no? Vale. Perfecte, gràcies. Aleshores, nosaltres tenim... Calla, cony! No, si fos de Lleida ho diria. Hòstia, que vol talla aquell de Lleida, tractors! No l'has vist? M'encanta! És igual. No, que és a favor, Què passa? Ja, però vull dir que no... No, sí, hi ha un incís. Necessitem la música de... Si és a favor, no el vull. Un incís. L'altre dia em va sortir un TikTok de no sé qui que estan fent una entrevista a gent que està fent cua per entrar a un concert o no sé què, i surt una noia, que me la menjo, que diu, d'on ets? I diu, Lleida, tractors! Com per situar l'entrevistat, saps? Lleida, tractors. M'encanta, molt a favor. Vale, tractors és una de les coses que més m'agrada al món, tractors. Guillem, estàs? Sí, estava mirant... Tornant, tenim altres continguts, tenim altres projectes i monetitzem de moltes maneres diferents. Per exemple, a YouTube, doncs YouTube ens paga per penjar els vídeos, també tenim moltes col·laboracions amb marques, d'allà generem diners, després, per exemple, a Nordicware tenim un podcast premium que la gent paga per escoltar-lo, etc. I aleshores, a barra inversa, sabíem des del principi que volíem buscar una manera d'intentar monetitzar. Ens interessa monetitzar per el que deia abans, perquè és important que tinguis una recompensa per la feina que fas, i això que veieu aquí pot semblar una tonteria, però no és fàcil, vale? No és fàcil.
costa una mica i s'ha de saber una mica de coses. El que costa més és penjar un bar al revés. Per això, o sigui, imagineu-vos, vale? O sigui, nosaltres per fer aquest podcast hem penjat un bar al revés. Vale. Aleshores, sabíem que hi hauria que en algun moment buscaríem una via de monetització i ja sabem quina és, per barra inversa, ja sabem quina és la que volem provar. I ho fem per dues raons. Una, perquè, com dic, ens agrada rebre una cosa a canvi de la feina que fem, i una altra perquè ens agrada investigar sobre com es monetitzen els continguts. I ens agrada, i això que provarem aquí, i que ara us explicaré, no ho hem fet mai. No ho hem provat mai. Val? I ho explicarem aquí, Vull dir, no, en aquest sentit, vull dir, hi ha gent, em consta que hi ha gent aquí que ve també de Nordic Wire, i ja ho sap, però vull dir, ho explicaré, que en aquest sentit nosaltres sempre ho expliquem, no som gens opacs en aquest sentit, sempre ho expliquem quanta gent s'apunta, com ho fem, quins són els resultats i tot això. La nostra idea... Perquè és interessant, jo crec, però no és ja no passa res. La nostra idea és que volem fer com una mena de patronatge, per dir-ho així, no serà a Patreon, però serà una mena de patronatge, que tindrà coses a canvi, val? I aleshores, i això és tot el que... De què cony rius? No, què vols dir? Has fet un... Sí, no, perquè patronatge no és lo de la roba. No és lo de... No és de patrons, d'un patró que et dona però pasta. Patronatge no és un model de patronatge. També, no és també, però és que les paraules a vegades... He imaginat que faríem robada. Total, sisplau, que ho tenim ja bastant definit, ¿vale? Però jo crec que pot ser molt guai. I jo crec que la manera en què ho plantejarem pot ser molt xula i crec que us pot agradar, val? Però, i aquí, per això ho dèiem això... Valdrà 600 euros. No, però ho acabarem de definir a Boston. I aleshores, en els pròxims episodis us anirem explicant com ho creem, perquè tot s'haurà de crear, etc. Ho haurem d'explicar, us demanarem opinió, etc. Vale? Però hi haurà coses que crec que us interessaran molt, perquè jo crec que ja hi ha bastant fans. Sí, deixa'm dir que el model que estem plantejant, perquè per si no ha quedat clar, és un model de recolzament opcional en el que hi haurà... Si la base no canvia. Exacte, hi haurà uns afegits, però la nostra intenció, no intenció, sinó el nostre compromís és que Barra Inversa segueixi sent un podcast en obert i gratuït per tothom. Perquè el que volem, o sigui, la principal, i això jo crec que aquí ho hem dit, l'objectiu únic i principal, no únic, però el principal d'aquest podcast és... És que ens fitxin a Ràdio Primavera Sound. No, és fer un podcast en català i arribar al màxim gent possible i que la gent que li agrada la tecnologia en català ens miri Barra Inversa, vale? I escolti Barra Inversa. Vale, molt bé. I després, al voltant d'això, us vull explicar una cosa que el Guillem ni sap, perquè és d'aquestes coses que el posen nerviós i, per tant, us ho explicaré més tard. Però mentre digues alguna cosa tu, perquè... Què vols dir que digui alguna cosa jo? Sí, digues alguna merda d'aquestes de les seccionetes que tens preparades. Que digui alguna cosa... Lo del gaming, ves al gaming ja? Ah, veig al gaming? Sí. No, Space. Tens Space avui. És veritat. On dinarem avui? Crec que... Space. Crec que l'esforç... Guillem Santapau. Crec que l'esforç seria mínim de trobar sintonies relacionades amb seccions que ja fem bastant sovint. Mira, per exemple, Rix hauria de tenir una sintonia. Sí. Space n'hauríem de tenir alguna per l'espai. Space. Rotllo The Last Frontier, saps allò? Space. Cintos Rix. Jo m'he apuntat abans la que quan començo a explicar coses de que Antònia Font és gordo prim, m'has de posar una sintonia de... La posaré. La tens ara ja? No, però la posaré la mateixa de Nordic Wire perquè m'agrada molt. És música d'ascensor. Cinto Rix i m'has dit Cinto Space. Vinga, doncs ja ho tinc. I has de ficar gaming també, una de gaming. Gaming també. Sí, això ho millorarem. Ara farem una miqueta més de millora. Depèn, si arribem a 6.000 euros de patronatge, llavors buscarem sintonies noves. Bueno, si arribem a 6.000 persones subscrites ja serà molt. Total, fa molt temps que no parlàvem d'espai aquí. He llegit avui que la ESA, també coneguda com a European Space Agency, l'agència de l'espai europea, està a punt de llançar una missió que es diu LISA. A punt, vull dir que es llançarà... Mira, no he apuntat l'any, però crec que era el 2000... Saps què vol dir LISA? Què? Laser Interferometer? Què vol dir això, hòstia? Jo pensava que estaria escrit en un altre idioma. Laser Interferometer Space Antenna. Sí. Creus que... Ho he llegit aquest matí i me'n recordava. Creus que primer va ser el concepte o que o sigui, ells trien un nom i després fan un projecte que es pugui estar relacionat amb aquell acrònim. Clar. No, un tio es lleva i diu, hòstia, m'agradaria molt... Missió en LISA. Sí,
perquè com que Apple també va tenir... Sí, Apple també va tenir un ordinador que es deia així, perquè el fill i tal. M'agradaria fer una missió que es digués Lisa, que puc fer, home, doncs, a veure, L làser i interferòmetre. Va, doncs és igual. Què collons és un interferòmetre? T'explico ràpid què és. És el projecte, en principi, més car i més gran que haurà fet l'agència fins llavors. Crec, no ho he apuntat, però diria que es llança el 2035, o sigui, falta molt encara. Podria ser que fos el 2025, hi havia un 5. Això ho recordo, val? Però jo diria que és el 35, que està previst que es llanci. La qüestió, el que pretendrà, o sigui, el que permetrà, és detectar alteracions en l'espai-temps. Hòstia puta, tio. Què vol dir això? Se m'escapa una mica. Què vol dir això? Que pot detectar ones gravitacionals. Sí. Que això és aquest nou concepte que va sortir l'altre... Bueno, no fa molt que van dir que a través de... No m'espantis, a través de Què ha canviat, això? No, què vols dir? No m'espantis, no sé què ha passat. Com era abans? Què ha passat amb les ones gravitacionals? Què et preocupa? Com era abans? No, són ones que es produeixen o s'alteren quan hi ha esdeveniments dramàtics a la galàxia. Com, per exemple, es crea una nova galàxia. O apareix un forat negre i implosiona mig univers. Llavors aquí sempre hi ha, o pensen... S'alteren les ones gravitacionals. Hi ha alteracions espai-temps. Per tant, tu, observant aquestes alteracions, en certa manera és com si poguessis estar veient què va passar en aquell moment. Llavors, efectes pràctics, ¿esto para qué me sirve, no? ¿Qué puedo cocinar con esto, no? ¿Qué puedo hacer con esto? ¿Para qué sirve, señora? Como los Apple Vision. Vale, está muy bien, pero ¿qué puedo hacer con esta mierda? Doncs, servirà per verificar yet another time, o sigui, però per fer-ho de manera, entre cometes, definitiva, per demostrar que el que tenim entès com a història de l'univers és correcte, és a dir, podríem estudiar moments just abans de que les galàxies es formessin. I aquí, per exemple, podrem veure si Colón era de Barcelona o de... No, feixista segur. Però si era de Barcelona o de Nàpols, per exemple, això ho podrem saber? Això ja t'ho dic jo. Sí? Que d'on era? No, era de Barcelona. Home, a Nàpols tenen molts museus, No, era de Barcelona. A mi m'indica que... Tu vols que sigui de Barcelona? Què collons Nàpols? Tu vols que sigui de Barcelona? No és Nàpols. A mi m'és igual. I no és Nàpols, m'estic equivocant de lloc. És una altra ciutat. Florència. No, ja em sortirà, tira. Però és italiana, la ciutat. Sí, claro que és italiana. Ui, n'hi ha masses, no pots... Ara no te'ls podria dir. Si fos Andorra, te podríem matinyar bastant ràpid, però no... Val. I la cosa més important, que això és bastant... És que ho tinc a la punta de la llengua. Sí, vaig estar fa 4 dies. No, tira endavant, ara no ens farem amb això. Gènova, molt bé. Perquè jo ho confonia amb Geneva, que és Ginebra, no? Pues sí, total, es podrà veure si és de Geneva o de... Això no ho podràs veure, però una de les coses hi ha molt subnormal que diu que és de Sevilla. Una de les coses que quasi sí que si no existia Sevilla. O estava ple de moros. No és que directament l'estret de Gibraltar estava per sobre de Sevilla en aquell moment. Sobre Sevilla hi havia Moçambic. Què vols dir? Què vol dir això? Sí. Que va passar allò que... Sí, clar, això sortirà aquí. És que ara es veuran les costures a tot. Com una partida de dames que salten així. No, és que ara, amb aquest invent, sabrem tot. Ja està. L'últim punt, i ja acabo amb aquest tema, vale? Sí, sisplau. Perquè ja no sé com fer-lo divertit. Que diuen que inclús es podrien donar, si podries observar dades de segons després del Big Bang. O sigui, observar els canvis gravitacionals del moment abans, just després de que la cosa explotés. Home, és molt interessant. Què prefereixes, acabar amb gaming o fem ara gaming i jo després t'explico aquesta cosa que tinc pensada que no saps què és? Sí, fem gaming. Però gaming no molt llarg, Aquestes les hem d'eliminar. Sí que hem de buscar. Aquesta i la d'aquesta de retrasats hem de treure també. I ara, algú que pensa que Colón era de Sevilla. Bona tarda. Hola, jo he estudiat molt, he llegit molts llibres i Colón era de Sevilla. Ho sé perquè vaig trobar un escrit que deia «Soy de Sevilla». L'he vist en un grup de Telegram. Va, gaming. Què passa? Res, en moltes realitat... coses portes aquí. Està molt llarg, però no hi ha res a explicar, realment. Molt ràpid, això, Tot sembla indicar que el dia 31, per tant, avui, per vosaltres... Hòstia puta. Avui... pot haver-hi una presentació, o hi ha hagut, ja directament, una presentació. Sí, és així. Ara estàs explicant una cosa que podria ser que fora del Zoom... No està clara, ja ho he vist. Jo pensava que ja estaria verificat i no. Que hi hagi un State of Play. Que de lo de Sony. És una presentació de PlayStation. Vale. Hi ha alguna cosa interessant? Es presentin
Bueno, això ja són més rumors, de moment avui, en la que es presentin jocs com el Race of Ronin, no sé què és. Death Stranding 2. Aquest sí que sé, l'he jugat a... Final Fantasy VII. No m'agrada. Sonic Generations Remaster, que deu ser algú de Sonic, suposo. Sonic. El nou Metro, que crec que és d'aquests foscos que a mi me la porten fluixa. Sí, és d'aquests de matar zombis per les clavegueres. Tampoc. A mi em cago sobre. Silent Hill en el seu moment m'agradava. No, em cago sobre, no em cago sobre. També. I també relacionat una mica amb videojocs, que sapigueu que Microsoft s'acaba de sumar a Riot Games, Google, Discord, Twitch, Unity i eBay, i ha fet fora a... Hòstia! En sèrio? 1.900 treballadors, que són, penseu que la plantilla... Perdó, són 1.900 treballadors d'Activision Blizzard i Xbox, val? És a dir, del seu departament de gaming. Tingueu en compte que el seu departament de gaming està format per 22.000 treballadors, per tant, això significa un 8% sí, saps què et dic? No soc molt partidari de dir coses... Si parlem de gaming, jo crec que... Digueu-nos als comentaris si esteu d'acord amb mi o no. Val? Però jo crec que la gent que està interessada en el gaming està interessada a que li diguis un joc xulo per jugar. També ho farem, això. Però si ja Microsoft ha fotut a fora 1.900 treballadors, ens la sua la polla. T'ho podria haver posat en un altre lloc, però he pensat que com afectava el gaming, és important que anés a dins de gaming. Que, per cert, el president d'Activision també ha marxat. O sigui, ha dimitit. Hi ha movimiento. Vale. Ho dic perquè no sé què pot significar això per Microsoft, però canvi, com a mínim. Vale, molt bé. Escolta'm una cosa. Seguint amb tema Boston, estava molt ben lligat, però m'ho has dividit tu, però seguint el tema Boston, que a Boston decidirem el tema del patronatge, i seguint amb això, volia comentar-te una de les idees que ja teníem a l'inici, quan vam fer Barra Immersa, és que això seria un escenari en el qual tindríem, com a mínim, 3 planos. Planos se'n diu en català? Planos. Shots. Sí. Vale? Tindríem 3 shots, plans. Que és com un xupito. Vale? 3 shots. 3 plans. 3 plans. Aleshores, el pla principal, que és l'únic que veieu perquè és l'únic que estem gravant, i després 2 curts de la cara del Guillem i la meva cara. Anava a fer una broma que t'haguessis enfadat. I la meva cara. Vale? Jo l'anava a fer jo després. L'he anul·lat. Vale, aleshores... I hem investigat molt sobre aquest tema, perquè, clar, nosaltres fem moltes coses i volíem que això ens suposés la mínima feina possible, perquè la realització de 3 càmeres, etc., és un pollo al·lucinant. Vam estar investigant, jo crec que aquí ho vam dir, no? Nosaltres gravem amb una Blackmagic i vam estar buscant sistemes que es fes una realització, o sigui, una multicam, no? Una edició de multicàmera automàtica segons la veu del que estava parlant, vam estar provant uns softwares, etc. Vale. L'altre dia, que vam fer un vídeo sobre una nova webcam de Obsbot, que és una marca que ens agrada molt de webcams, val? Que van fer una comparativa entre Obsbot i Instalink 360, vaig descobrir que la gent d'Obsbot ha tret una càmera nova que està destinada sobretot, o està pensada per fer realitzacions d'esdeveniments en directe, concerts, esdeveniments esportius, etc. Vale? I és la càmera Obsbot Tail Air. Val? És una càmera que s'assembla molt a la webcam de Obsbot, però se la veu més totxa, més professional, més grossa, i evidentment és una càmera molt millor. Té una obertura molt més grossa, té una obertura de 1,8, els sensors més pro, té zoom, 4K, etc. Més grossa, tal. I està preparada, té connexions Ethernet, preparada per fer realitzacions en directe. Val? I vaig dir, hòstia, potser amb això, perquè tenen software i tenen comandaments a distància, controls remots, que t'estàs morint ja? No, que jo crec... Endavant. Deixa'm acabar. Sí. Vale. Molt bé, doncs he parlat amb la gent d'Obsbot i he demanat 3 càmeres d'aquestes i ens envien la setmana vinent 3 càmeres Obsbot per fer la prova de a veure si amb aquestes 3 càmeres podríem fer una realització en directe, en fals directe, que és el que fem nosaltres. Sí. Vale? O sigui, hi ha la possibilitat... punxaria sol, vols dir? Hi ha la possibilitat de mirar a veure què es pot fer amb el seu software. Jo que els he dit això. Els he dit, envieu-nos 3 càmeres d'aquestes perquè ens agradaria provar a veure si per aquest podcast, i fins i tot l'he parlat de barra inversa i tal, que ho explicarem a Nordic Wire, però pel podcast explicaríem de si amb aquestes 3 càmeres hem aconseguit fer aquesta realització en directe. S'ha d'investigar més, no sé, però ja pots estar-te investigant 3 anys que després quan tens l'aparat ho veus si es pot fer o no. Sí. I el que vull és que m'enviïn els aparells i provar-ho, val? Perquè tenen un API software que fa aquesta realització en directe, en principi, segons el que he vist, però ja acaba d'arribar, aquesta càmera és nova i per tant encara no hi ha vídeos, la gent no l'està utilitzant. Sí. Per tant seríem early adopters amb aquesta càmera, que és una càmera que val 500 euros, ens n'envien 3. I ens envien també un comandament remot. Perquè jo pensava, bueno, si no aconseguim que sigui automàtic,
no sé fins a quin punt pot ser un problema o no tenir un mando, un dels dos, o fins i tot els dos, si ja fa que no amb el cap. No, és que no. Amb 3 càmeres, no pot ser. 1, 2, 3, apretat 1, 2, 3 segons parli un o parli un altre. Imagina que jo estic parlant, tu m'estàs punxant a mi i és només igual que quan estàs fent una presentació. A veure, el puto Steve Jobs sortia a explicar la presentació de l'iPhone amb una cosa a la mà. És diferent. I anava canviant. És diferent. Per què? Perquè tu estàs explicant les coses i estàs presentant, pues aquí igual. Si parlo jo t'apreto, si parles tu, tal. Bueno, ho hem de provar. Imagina que tinguéssim, igual que tens un mouse i baixes el guió, per què no pots canviar de càmera? Això s'ha d'automatitzar d'alguna manera. Vale. De moment he aconseguit aquestes càmeres. Però recorda que... Gràcies, Víctor, per pensar en barra inversa i pensava que aquestes 3 càmeres és una gran idea. Aquest personatge que estàs fent qui és, exactament? És un avi que has decidit introduir aquí? Soc jo? Soc jo, el Guillem de Gran, que ja he reflexionat a la vida i ara ja he après a donar les gràcies al meu company, al meu co-host de barra inversa. Bueno, a veure, pots preguntar si em queda cabell? El producte millorarà. No. Estic calb com una... Sabia, me cago en la puta. Escolta'm una cosa. Escolta, espera. Aquesta gent els hi devem fer un producte millor. I amb una multicàmera serà millor, perquè la gent ens vol veure de prop. Jo amb això hi estic d'acord. Ara, jo crec que el producte millor passa per enxufar 2 Blackmagic més i fer l'edició automàtica aquella amb el això no existeix. Amb el plugin aquell de Premiere. Pum, play i ja està. Com que això no ha arribat, he tingut aquesta possibilitat. No han arribat les Blackmagic, però el pre-plugin de Premiere ja existeix. És que és lo important, Les Blackmagic valen 2.000 euros. Ens acabem de gastar 10.000 euros. Escolta'm, acabo d'aconseguir 3 putes càmeres d'aquestes gratis que tenen un software. Vale, ho provarem. Sí, jo no dic que si serà... Vols que el vídeo sigui... No ens discutirem. No, faltaria més. Vale, i acabem. Posa la música. Avui ens hem obert un canal de WhatsApp de barra inversa, però el busques i no surt. I aleshores, a veure si algú el troba. Entreu a WhatsApp i busqueu barra inversa i a veure si algú el troba i seguiu-nos allà perquè començarem a donar la tabarra per allà, per WhatsApp també. WhatsApp molt bé últimament, estic molt content, m'estic passant a WhatsApp. Després d'haver-me forçat, jo crec que inclús ho has fet en aquest podcast. Vols que tornem a WhatsApp, tu i jo, a parlar per WhatsApp? Telegram, nosaltres seguim a Telegram. Vale. Sí, és així. Tenim un grup a Telegram també, si voleu entrar, un canal de Telegram. Està tot a la web, de Sonos i en Pau, està a la web. Sonos en Pau.